òbviament, en influències després de l'aragonès, sobretot alguns llocs més que altres, del castellano, òbviament, després ja quan no hem tenit una altra llengua per aprendre, una altra llengua oficial que ixa, lògicament, no hi ha hagut una altra solució. En definitiva, esta seria una miqueta el panorama històric que va provocar que a la franja, el que diem franja avui, s'arragone català. No hem d'oblidar tampoc que a la corona d'Aragó s'utilitzava el català com a llengua, diguem, oficial, si podem dir que hi havia llengües oficials en aquella època. Català, aragonès i llatí. S'escrivia en llatí, però arriba un moment que s'empieza a escriure també en aragonès i s'empieza a escriure en català. No solo els escrits que manava a fer el rei, sinó que també els llogars, els notaris, els conventos, tal com a Roda, s'empieza a escriure en català. La documentació. A les notaries, els actos s'escriuen en català. Als ajuntaments, les actes dels ajuntaments s'escriuen en català. Aquí tenim no digo al Belda, digo a la nostra comarca tenim la desgràcia de no conservar pràcticament documentació escrita en català. La poqueta que jo coneixo se conserva aquí al Belda, que la que he tingut l'oportunitat de treballar, i alguna coseta se conserva per alta. Però a altres llocs no tinc constància. Però sí que pel Matarranya hi ha alguns llocs que conserven molta documentació notarial des del siglo XIV fins al siglo XVII. El XIV molta, el XV menys, el XVI menys, el XVII menys, conforme el castellano ja el va ocupant tot. Si ens trobam a les notaries, als ajuntaments, documentació escrita en català, això què vol dir? Pues que a estos llocs s'arragonava català. Claro que se pot donar el cas que s'emplee una llengua per escriure oficialment i una altra la que s'arragone, que és el que ens passa a nosaltres, no? A l'hora d'escriure, escrivim en castellano, però a l'hora d'arragonar-la en català. Claro que això també se pot pensar que passava, però hi ha coses que sí que ens permeten dir que realment el que s'arragonava era català. Primer, perquè en el que són els documents escriuen els oficials, i veus que moltes vegades el tipus de redacció és molt igual, però sempre posen alguna nota, han apuntat algunes coses, i així ja se veu que la forma d'escriure ja no correspon a l'oficial, sinó que és una cosa un poc més col·loquial, una miqueta més d'anar pel carrer. I això és el que ens demostra, sobretot, que el que s'empleava realment era català. I aquí al Belda, els documents que he tingut l'oportunitat d'estudiar demostren efectivament això. I els documents, encara que un català molt uniforme en el que trobam a la mateixa època en altres zones de Catalunya o de València, si fem comparació, pràcticament el mateix tipus d'escriure, però sí que de quan en quan s'escapen algunes cosetes que reflejen perfectament que el que s'arragonava a la vegada tenia bastant que veure en el que avui s'arragona aquí. He anotat quatre cosetes, quatre característiques que demostren d'alguna manera que el que ens trobam a aquests documents, aquestes cosetes, sí que tenen que veure en la forma d'arragonar i no en la forma d'escriure, que més passa com el castellano. El castellano no és igual el que escrivim que el que arragonam, quan arragonam algun siga. Bueno, algunes de les característiques que tenim a estos documentos del Belda i que demostrarien el que t'us digo. Pues hi ha palabras del tipo rastoll, escrita en la A, que realment és el que se pronuncia
el que se pronuncia per aquí. No tenim ni la forma occidental més comuna, que és restoll en la E, o el rostoll, que tenim més cap a la part de Barcelona. Tenim llençol, del llençol, el ferrer en A també, i no ferrer, davant, s'escriu davant i no davant, diuen escures, en cuenta de oscures, acabo de seguida. Redones, en cuenta de rodones, no? Coses com de baix, requereix, segueix, en la pronunciació d'una S i no d'una X. Una cosa que me resulta molt curiosa, l'adverbio anxir, que apareixia escrit així, no enxer, atenció, apareixia escrit NX o X, i això està marcant que la pronunciació real era enxir i que no era una altra cosa. Això sí que totalment col·loquial. La forma del pronom lis, li s'ha de pagar o li s'ha de donar, la pronunciació acostume, afronte, ajunte, la E final, això és un poc més general en el català occidental. O formes verbals com sobrevivive, o tenive, eixive, o morive. Bueno, pues això ja no tinc que veure en el català general, sinó que una coseta més nostra, més de per aquí. I també algunes paraules, el que seria lèxico, també podríem posar altres exemples, però bueno, acabo ja. Científicament i acadèmicament el que hem de dir que a la franja Tarragona català. I això està demostrat lingüísticament i històricament, per molt que algunos se quieran inventar una altra cosa diferente. I també quiero insistir que reconèixer que arragonem català no vol dir que renunciem al fet de ser aragonesos, que és el que de vegades preocupa alguns, sobretot més enllà. Acceptar una cosa, una realitat, en tota la naturalitat del món, en tota la senzillesa del món, que jo penso que no costa res, però bueno, és el que hi ha que dir. El català, no una altra cosa, encara que estiguem a l'Aragó. I res més, he acabat. Bueno, pues moltes gràcies, Javier Giral. I ara fem Espluga. Quan vulguis pots començar. Què pensem de la nostra llengua quan no pensem en la nostra llengua? A propòsit de les actituds lingüístiques a l'Aragó catalanòfon. Sí, sí que me siento. Bueno, jo arragonaré com el Campell, si puc, tot i que no n'estic segur, perquè quan se parla en públic hi ha la tendència a canviar una mica de registre, perquè la forma que tenim d'utilitzar les llengües no és el mateix en una cosa col·loquial al bar que quan se parla en públic o quan fem un escrit al ministre. Llavors, en castellà això ens eixís de manera automàtica, no es cal quasi ni pensar. I en català, en principi també ens hauria d'eixir, però ens costa més, perquè ja no n'hem après i ningú no m'ho ha demostrat tant. A veure, jo agraïsco també a tots, a l'organització que ens hagin convidat, i també estic molt content de poder compartir l'escenari amb Javier, que ja l'altre dia el vaig fer treballar, el vam fer treballar gratis al Campell i avui el fem treballar així, i és molt de gust compartir. Bé, he posat un títol molt enrevessat i no estic segur que pugui complir la promesa de donar la resposta a què pensem de la llengua quan no pensem en la llengua, però ho intentaré. En realitat, me pareix que la quarta vegada que vinc a parlar en públic al Belda. Normalment, cada vegada m'ha eixit una mica millor que la vegada anterior i ara, no sé, ja em posaré la nota jo quan acaba, però l'última vegada que vaig vindre va ser convidat pel Centre d'Estudis Lliterans, per Joan Rovira, que antes estava per algun lloc de per estir,
per allà. I era per parlar sobre l'evolució de la població a la Llitera. I m'acordo que vam estar allà a un local de l'Ajuntament i la cosa era que a l'any 1900 a la Llitera hi havia 18.000 habitants i a l'any 2000 també hi havia 18.000, però no eren els mateixos, eren diferents. Vaig explicar tota la història i una mica el que jo considerava, arran d'un estudi que havíem fet per un capítol d'un llibre de la Diputació General d'Aragó sobre la comarca. Vaig explicar tot i en l'acabar la primera pregunta que va fer una persona del públic va ser: però no has dit res de la llengua? I jo vaig pensar, vaja, ja m'han pillat, perquè jo havia destacat moltes coses que m'interessaven de la població de la Llitera. Entre parèntesis, per exemple, el problema que jo considero que més greu a dia d'avui, que anem perdent població perquè marxen les dones joves i en estudis, i això ho substituïm per homes joves sense estudis. I això jo no crec que hi hagi cap societat que ho pugui aguantar durant molt temps. De fet, deixo això també entre parèntesis, que la urgència de la Llitera és com fer que les dones en estudis no marxen. Bé, per què no vaig tractar el tema de la llengua? És justament perquè és un tema problemàtic de per si, incendiari, perquè apel·la als sentiments, perquè va més enllà de la raó, per molt que Javier intenta arragonar-ho tot prou bé, no? Però és un tema difícil de tractar i, a més, quan jo vaig fer aquesta xerrada, que va ser fa 3 o 4 anys, no sé, ja no ho recordo, jo ja era una cosa que donava plenament per normalitzada, com a mínim per jo, perquè en el meu cas, igual que imagino que la majoria de la població dels nascuts a la comarca, és un problema amb el que ens hem trobat. No tant així, quan estem al nostre lloc i parlem amb els nostres amics o els nostres parents, segurament no és una cosa problemàtica, però quan te'n vas cap a Catalunya o quan te'n vas cap a Aragó, és una cosa per la qual sempre has d'anar donant explicacions. Per què parles així? I tu qui ets? Tu d'on vens? I clar, això, jo primer havia estudiat a Saragossa, vaig estar uns anys per allà i ja m'anava inventant excuses. Parlo així, m'inventava diferents versions, perquè tampoc no ho tenia gaire clar. Després, quan me'n vaig anar a estudiar a Barcelona, allà em passava el mateix, però al revés. Que això, ja dic, una cosa que estic segur que us ha passat al 99% dels que esteu assentats així davant ara mateix. I, en l'Arantxa Capdevila, que també està per així, l'any 1994 vam decidir fer un estudi sobre per què ens passaven aquestes coses. Com a mínim per aclarir-nos nosaltres, per poder explicar-ho a la gent i per poder explicar-ho a nosaltres mateixos, almenys. Bé, per fer aquest estudi, una de les coses que vam veure era que tothom dissimulava. Inclús nosaltres, quan parlàvem d'aquests temes, tendíem molt a dissimular. Vam pillar en l'Arantxa i me'n vam anar a dalt al Pirineu, a Neto, el lloc que està més amunt, i vam anar baixant, Montanui, tal, vam anar fent entrevistes a la gent, vam passar per la Llitera, vam continuar pel Baix-Cinca i vam arribar fins al Matarranya, fins a Penarroja de Tastavins i Mont-roig, que eren els que... i Torrenarques, que encara està una mica més allà. Bé, clar, allà intentàvem saber, la gent més o menys parlaven més o menys com a nosaltres. Llavors va ser quan vam aprendre el que ara acaba d'explicar Javier, que en els de la Ribagorça i la Llitera ja tenim un parlar molt similar, però que en els del Baix-Cinca ja els trobàvem com a molt catalans, nosaltres. Quan anàvem a parlar amb ells, ells se pensaven que eren valencians, i no, que som de la Llitera. I al Matarranya també vam trobar un altre tipus de parlar.
I entre tota aquesta gent vam veure que quan li preguntes a una persona sobre què parla, t'enganya. O és fàcil que no et digui la veritat. Per què? Perquè quan ens pregunten sobre la llengua, canviem de resposta, i això ho vam poder comprovar en moltes de les entrevistes que vam fer, en funció de qui és l'interlocutor, qui és la persona que ens està preguntant. Llavors, si l'interlocutor, quan nosaltres preguntàvem, ens identificava com una persona que venia d'Aragó, doncs ens diuen una cosa. En canvi, si ens identificaven com una persona que veníem de Catalunya, ens diuen una altra cosa. Això és una cosa que també fem automàtica, ho fem no només en els temes de llengua, sinó en molts altres. Antes de donar una resposta, fem un càlcul de veure què és el que espera sentir aquella persona i adequem les nostres respostes al context en el que hem de parlar. Bé, això vam veure justament això, que en funció de l'interlocutor la gent canviava la resposta. Després també vam veure que també en funció del tema també es canviava. Justament el títol de la xerrada li vaig posar què pensem de la llengua quan no pensem en la llengua, perquè quan preguntàvem vostè què parla, la gent llavors t'explicava coses, et diuen una cosa. Per exemple, normalment ningú diu que parlava català, o eren molt pocs. En vam trobar alguns que d'entrada t'ho diuen, però la majoria de la gent no. I de fet, els que esteu així, igual així hi ha gent molt conscienciada, però en general la gent que viu al meu carrer al Campell, si veu un de fora que no coneix i li pregunta vostè què parla, segurament contestarà amb precaucions. Llavors per això normalment ens diuen jo parlo fragatí, jo parlo xapurreat, jo parlo com així, jo parlo el que parlem a casa. Hi havia moltes formes de dir el que la gent parla. Però després la nostra entrevista tenia diferents punts i després de parlar de la llengua parlàvem d'altres coses. Per exemple, diguem, i vostè què coneix més, Aragó o Catalunya? Cap a on ha viatjat més? A on té més parents? I intentàvem que ens expliqués la seva relació tant en Aragó com en Catalunya. Llavors, ens trobàvem, i a més era una regla quasi general al final, després de totes les entrevistes que vam fer, en què la mateixa persona que t'havia dit que ella parla tamarità o que parla xapurreat o que parla qualsevol cosa menys la paraula català, després et diu, bueno, jo quan estava a la mili resulta que en els companys de mequinensa que trobava allà a Saragossa, allà parlàvem en català entre nosaltres. La mateixa persona que t'havia estat negant quan parlaves sobre la llengua que parlava català, després, de manera inadvertida, ho deixava caure. És a dir, el que em vam donar compte és que parla català ho sap quasi tothom i és molt difícil que n'hi hagi algú que no ho sàpiga. Una altra cosa és que ho vulgui reconèixer en públic. I així va estar també la nostra incògnita de per què la gent, en general, inclús nosaltres mateixos, l'Arantxa Capdevila i jo, antes de començar l'estudi, també teníem reticències a vegades a reconèixer que parlàvem català. I llavors tot això ens va portar també a estudiar el context en el que nosaltres vivim. I justament un dels nostres problemes, per dir-ho d'alguna manera, tot i que en això no hi ha remei, no hi podem fer res, és que estem a la frontera. I en el món que vivim, viure a la frontera comporta tota una sèrie de problemes, de dificultats añadides a la vida de cada un. Què vol dir la frontera? La frontera és una línia imaginària que es dibuja als mapes i que delimita qui són els nostres i qui són els altres. Llavors, així
el terme d'Albelda fa frontera en Catalunya. Tenim una frontera que segurament és una de les fronteres més antigues existents a Europa, perquè té uns 600 anys d'existència, a grans trets. L'altre dia vaig descobrir en el llibre de Javier que Albelda havia estat canviant durant algun moment de frontera. La frontera entre Catalunya i Aragó se va marcar fa 600 anys i així continua. A veure, això té tota una sèrie de conseqüències, perquè la frontera no només és la línia que delimita els nostres dels altres, sinó que també és el que delimita la perifèria. La perifèria respecte a un centre. I aquest centre, tant a un costat com l'altre de la frontera, està bastant lluny. Per un costat està a Saragossa, per l'altre costat està a Barcelona. També hi ha Lleida i Huesca i això, però són centres molt secundaris, estos. Els centres de poder de veritat estan a 200 quilòmetres per un costat i a 200 per l'altre. Llavors, nosaltres vivim en una zona perifèrica i fronterera. A més, la frontera política o la línia político-administrativa no coincideix en la frontera lingüística, que també el que ha estat explicant Javier antes, i això comporta tota una sèrie de confusions. Bé, la frontera ens convertís de cara als centres de cada costat, als centres de poder d'Aragó i als centres de poder de Catalunya, ens convertís en una anomalia. A veure, el fet de que la frontera delimite qui són els nostres i qui són els altres, normalment els altres sempre es defineixen en conceptes antitètics o com si fossin estranys o com diferents en altres, si no, no serien els altres. Els altres, des del punt de vista d'Aragó, són els catalans. I els catalans, per definició, no poden ser aragonesos. Són el contrari. Des de Catalunya, més o menys, passa el mateix. I això passa en aquesta frontera i passa a totes les fronteres del món. Els poders centrals són homogeneitzadors, volen un territori homogeni. A més, el viure a frontera comporta això, però per nosaltres, quan en l'Arantxa estudiàvem aquestes coses, pensàvem que estem fotuts perquè això no ho arregla ningú. Però llavors vam trobar una eixida a aquesta qüestió. I és que vam dir, però per què no ho interpretem com que viure a la frontera és una cosa positiva? Una persona que viu a la frontera entre Aragó i Catalunya compartís moltes coses dels dos costats. Coneix els de Lleida, coneix com són els de l'altre costat de la frontera. Inclús s'hi pot entendre i tenen relacions comercials, uns se casen amb els altres, o festen, o se'n van a la discoteca d'un lloc i de l'altre, i fan una certa vida en comú. I vam dir, el segle XXI serà el segle de la gent de les fronteres, perquè són els que estan més capacitats per entendre coses, per tindre dues visions, o una visió més àmplia de com és el món. Bé, aquesta era la nostra proposta positiva, però llavors ens vam donar compte que des dels poders centrals dels diferents dels nuclis dels quals la frontera i la perifèria, això no agrada. Per algú que viu a Saragossa i que no és de Saragossa, o per algú que viu a Barcelona i no és de Barcelona, li és molt difícil entendre que hi hagi gent que pugui compartir les dues coses. Inclús la gent de la frontera és gent que fins té costums o tradicions que formen part de l'altre costat. El tronc de Nadal, o la tronca, o les jotes de no sé què. Hi ha tota una sèrie de coses transfrontereres. I això ens fa sospitosos. De fet, pels poders centrals som una anomalia i, a més, correm el risc de ser traïdors als respectius poders centrals. Deixeu-me dir també que això ho vam fer l'any 94
I l'any 97 vam pillar la gravadora també i vam pensar, bueno, anirem a l'altre costat de la frontera, als llocs de Catalunya que limiten en Aragó. I vam anar a Pont de Suert, com se diu, el lloc de l'Observatori Astronòmic, a Àger, a Alfarràs, al Xerri, i vam anar baixant a la Granja d'Escarp, a Batea, per allà baix. I a tots, més o menys, els preguntaven les mateixes coses que als altres, sobre temes lingüístics i sobre temes de com se situen al mapa. La nostra sorpresa va ser que va eixir quasi igual. Les respostes que ens donava la gent d'aquest costat era quasi igual al que ens diuen els altres. Recordo la gent de Batea, per exemple, que diuen nosaltres parlem, que parlen xapurreat, ho van dir a un puyal de llocs. A la Granja d'Escarp, a Batea, a la Pobla de Massaluca, que està per allà, ens diuen, sí, parlem xapurreat. Bueno, és català, però és un català així vast. El català vol parlen a Girona, nosaltres fem el que podem. Tenien la consciència de que parlaven raro de cara a Catalunya. I de cara a nosaltres, i dels vostres veïns aragonesos què en penseu? I bàsicament ens diuen, són com nosaltres, el que passa que ells són aragonesos. Això sí, ningú, des dels llocs de l'altre costat de la frontera, ningú dubtava en cap moment de que eren aragonesos que parlaven català. Català bast o mal articulat, com el d'ells, en relació al model lingüístic de TV3 o de les institucions que l'han promogut o l'han normalitzat. A veure, això, el fet és de que la gent, quan li preguntes què parla, te pugui contestar coses diferents en funció del tema que parles o en funció de la persona que ho pregunta, és una dificultat enorme pels estudis de sociolingüística. Tenim una sèrie d'estudis d'enquestes que va fer la Universitat de Saragossa, que tu vas col·laborar en un. Hi ha un estudi que és l'Euromosaic, que va fer la Unió Europea, que també va fer entrevistes al català d'Aragó, o enquestes. El Nacho Sorolla, que havia de vindre també i no ha pogut vindre en aquesta xerrada, va estar col·laborant en un estudi sociolingüístic de l'any 2007 sobre tots els llocs on es parla català al món, que no són tants. I, clar, el fet que te pregunten què parles i només pugues posar una creu en un lloc o en un altre, això dona lloc a moltes confusions. Però el rellevant crec que més o menys el que parlem ho sabem tots, el que passa que no sempre tenim el context adequat per poder-ho expressar. A més, tenim la desgràcia, segurament, potser si fóssim la frontera entre Navarra i Aragó i parléssim basc, igual no tindríem gaires problemes, o parléssim un altre idioma allà, no hi hauria aquest problema. Però la frontera que tenim és precisament entre Catalunya i Aragó, o Aragó i Catalunya. I això també es veu que porta coda des de fa molts siglos. Justament buscant documentació, això ho he trobat de manera de casualitat, però si llegiu les cartes perses de Montesquieu, del baró de Montesquieu, és un llibre de l'any 1720 i tants, escrit en francès, a França, una obra literària cabdal a la cultura europea. En un dels capítols així és una història en què diu que Catalunya i Aragó van fer unes corts i a l'hora de començar no es posaven d'acord en quina llengua ho havien de fer. Llavors, uns ho volien fer en català, les corts, la reunió del rei en els diferents reinos, i els altres ho volien fer en aragonès. I van estar uns quants mesos litigant sobre com havien de fer les corts i al final van decidir que les preguntes les farien en català i les respostes en aragonès. I això així és a les cartes perses de Montesquieu. Per tant, la tensió entre Catalunya i Aragó és històrica, ve de molt lluny.
Però, clar, hauríem de ser capaços de trobar així com a mínim dos nivells. Els que tenen tensió són els de dalt, són les èlits, són els que tenen uns interessos forts o els que tenen el poder, però